Benvinguts i benvingudes una altra setmana més a Goblin, l'aventura dels monjos vermells, acte 3, ja. Que volin els daus. Que volin els daus. De l'Arca, que interpretes la doctora Elia. Què va passar a l'anterior acte? A l'anterior acte vam trobar moltes habitacions buides amb símbols d'esgarrapades. Vam trobar 3 portes amb politges. Vam lluitar contra dimonis. Vam veure 2 dels seus forats que vam marcar per tal que el concili hi enviï batallons de militars experimentats per netejar-los. I finalment, quan estàvem al costat d'una torre bastant vampírica, perquè ens havien donat tot de descripcions sobre el conte Onofre IV, dels estrucs, despertant algun tipus de mal aquí enterrat, i una guerra entre els fatillers i els estrucs, coses de la nostra història antiga. Just vam trobar una barqueta, vam veure que la Conit i el nostre company Falguera estaven tramant alguna cosa, ens van dir que ens fiquéssim a la barca, ens vam ficar a la barca, i quan ens vam donar compte estàvem rodejats de figures amb ullals i els ulls vermells mirant-nos, enmig d'un riu ple d'aigua i coses molt místiques. I dient-nos que els estrucs havien tornat i que ho aviséssim al concili. A sobre con retintins, veus? El que passa és que jo tinc un llibre al gel que vam treure del cos inconscient d'en Sínvic i vull veure què passarà amb aquest llibre i amb aquesta màgia. Epa. Què podrem fer. I més o menys això és el que recordo. Perfecte. Doncs diu així, acte 3, navegant pels rius de Xat. Marejats, espantats i mullats. Així és com esteu ara mateix, tot l'equip. Vaya, estamos Masses emocions per un dia. Un dia, quants dies s'han passat des de que vau sortir del punt de control Valka, que si us en recordeu a l'inici de l'aventura. 1 o 2 hem dormit enmig. No n'esteu segur, doncs aquí sempre és fosc. Els vostres ànims estan pel terra. Ni rastre orgànic de la caporal Basarda, només veu trobar El casco. el casco. ni d'en Sínvic. Us recordo que la vostra missió era investigar aquí, aviam si veieu en Sínvic i Fotre no l'infinit. l'heu trobat. Ni els monjos vermells que era qui acompanyaven en Sínvic, i les vostres investigacions sobre les runes de Tatxula són bastant minces. Heu aconseguit una miqueta d'informació així de... Bueno, De l'Arbós, però... I del començament del concili. i poca cosa més. Sí, no en tenim ni puta idea del que està passant. I ara, per si fora poc, uns tals estrucs d'Ultramor han aparegut per aquí, tenen ganes de venjança. L'insomni, l'estrès i l'entorn us comença a fer molt males passades a les vostres ments. Malgrat tot, encara hi ha un bri de llum, doncs la llum que fa Pampallugues, que era la que veu seguir i veu entrar a la part alta de la ciutat i veu seguir cap al riu i de més, la veieu a certa distància del riu i vosaltres aneu navegant, i si aconseguíssiu atrapar-la, potser... Mira que sempre ens han dit no vayas hacia la luz, i nosaltres... Però Vinga, que vayam. Potser resoldríeu molts dels misteris que hi ha aquí en aquest planeta. Una tirada de 100. Dos de Us 100. desperteu, Hòstia, bueno. val? O sigui, us desperteu bastant marejats. Feu-me una tirada els dos de forma física, no amb un dau de 20. Ah, cony. Un 9. Buah, 29, xaval. Bueno, tu En estàs allà, la vida ha estat millor que ara. Ja no. et despertes, fas així i tu t'aixeques i vas i vomites per la borda perquè estàs molt, molt, molt marejat. Hòstia, rius interiors, tio. Veieu que qui estava portant el timó era l'androide Aina, i veieu que esteu amb una embarcació que, segons en Falguera, per el que us diu, recorda un antic rai de fusta que es feia servir a l'antiga terra per baixar troncs des del Pirineu cap a l'Ebre i així. Aquest rai disposa de 2 rems immensos a popa per maniobrar i un fanal a proa. I ja està. I esteu navegant pel riu aquest. Jo estic rebant-la. Mentre ell està... Cridant a Raül. Raül! Mentre ell l'està
traient tot per la borda. Jo estic perfecte. Surt un tentacle a la I què boca. passa, Aina? Ai, Aina. Què passa, Elia? Li dono un cop a l'esquena. L'Aina diu, necessito posar-me a cargar la bateria. Si us plau, barracuda, agafa el timó Cap problema. del Rai. Doncs tira'm un dau de 100. Ara li dic, això, Rai. Vale, tira'm un dau de 100. Fuck. El tiro decentment. Quin mana. Mana el blau, va. Pues un 68. Tio, 68, en sèrio, barracuda. Ja. Vale. En sèrio. M'he quedat a un. Estava a punt de la perfecció. Doncs estàs navegant. Uau. Val? I... Això ho has apuntat tot tu? Hi ha unes taules aquí gegantines. Sí. Flipa, no? Vale. I diu així, 68, dia de l'arengada. De cop i volta, mentre estàs navegant, Bueno, continua, perdona. estàs navegant i sents un xapoteig en l'aigua i veus que apareixen... Quina pàgina era? 174. S'enfilen a la barca 4 figures d'aspecte humanoide, Humits. molt humits, Profuns. que tenen les mans palmades i uns ulls immensos i una boca encara més grossa. Hòstia. I us venen a atacar. Els veig. Sí, els veus. O sigui, estan pujant. han pujat a la barca. Ah, ja han pujat. Sí. No puc fer un cop de timó o alguna cosa perquè... No, ja han pujat a la barca. Bueno, crido... guàrdia. Safarranxo de combat! Ens aborden! Vale, teniu sobre la barca, teniu 4 individus que no sabeu ben bé el que són encara. Tireu iniciativa. Hòstia, em fastidia no poder estar en terra perquè jo sóc de terra. 28, jo sóc d'aigua. Ah, bueno, doncs ja està, aquí tenim. 19 en total, Bernat. Val, doncs un d'aquests amfibis ve cap a tu, Bernat, Sabem que són amfibis. i veus que tenen la pell així com un batraci, com un gripau. I et ve a atacar. Acció i empec. He tret un 17. Quanta evasió tens? 18. Vale, doncs fallo. Acció i empec. Ah, no, cony. He de tenir activat primer. Sí, l'has d'activar. Primer he d'activar per poder tenir acció i empec, no? Sí. Vale, pues res. Però ha fallat el primer. Et toca a tu. Molt bé, el que em veig a un, li dic no, i trec la pistola d'encanteris i amb una petita volum, com una d'allò de volum que hi ha, com es diu, tio? Una rodeta. Una rodeta de volum, saps? La fico al tope i dic, hidrollança! Em fascina el concepte pistola d'encanteris, El meu objecte fatiller és el meu penjoll, però estic fent servir la pistola com a focus. I des d'allà tiro una hidrollança que a més la tinc millorada amb arpó d'aigua. És un atac cinètic, un conjur cinètic, que és contra la seva resistència. Contra la seva evasió, perdó. L'evasió d'aquest tinc evasió 14. Vale, i jo tinc 9. He tret una pífia. Hòstia, comencem fent honor al canal, com sempre. Però bueno, Pífia patrocinada per la Pífia. això són 57. Vale, veus... Quan li llences la hidrollança, l'ésser aquest, que encara no ho he identificat, s'ho veu venir, salta a l'aigua, es submergeix i apareix darrere teu i et va atacar. Molt bé. 12, 23. Em toca. Em llenço l'escut d'aigua. Llences l'escut d'aigua. Et fa 21 punts de mal. Molt bé, 21. Resta-li l'armadura. Li resto l'armadura, que són 7, això són 14. Vale. Sí. Veus que l'ésser aquest està esgrimint una llança, una alabarda i així, i te l'ha clavat aquí al costat i t'ha fotut bastant... Vale, l'escopinada que està sortint de la meva d'allò em curarà. Tira. I em curarà... Hòstia, aquest bitxo està bé, 1 de 4, a més, com que soc curadora són 2 de 4. 12, amb el que torno a estar un d'allò de 100. T'ha curat bastant. Però bueno, ha sigut la seva acció, m'ha demanat
envoltat les meves ferides amb les seves escopinades i... mira la pistola. No! Per què? Vale, perquè ja parlo com el Barracuda. Et toca a tu, Bernat. Home, jo, bàsicament, vaig a parar el bitxo aquest escarós. I en 4. Bueno, jo vaig a parar que t'ha fotut a tu. Perquè, saps? I la meva idea és fotre-li d'hòsties. Activo els punys de ferro. Ai, de ferro. Perdó. Activo els punys de roca. I directament vaig a per ell, però així, Vale, tira. I dic, deixa estar, la meva amiga... Vamos! Entra. 19 més 10... I són 13 punts de dany. 13 punts... Sí. Vale, un segon que estic buscant... Bueno, 13 punts de mal. I ara ve el bo, el de l'escut. I ara queda... Bueno, això és un cop. Vols que li fotem l'escut? Sí. Clar, és la teva acció. Vale. Pues li fotem l'escut. Pim! Millor l'escut que l'espasa, no? Sí. Sí, pensa que amb l'escut faràs 2 daus de 4 més 6 més la teva forma física de mal. Sí, li vaig a fotre Mínim fas 10 més el que entra. 13 més 10. 23. Li fotem l'escut. Per tant, és un dau de 6 i 2 de 4. Més la teva forma física. Més un dau de 6. O sigui, 10 més... Vamos. 10 més 10. 10 més 10, 10 més 10. El mates. O sigui, li fots tal cop que el tornes a llançar a l'aigua, però mort. Però li has fotut tal cop que veus que li has trencat el coll i ha quedat... I s'ha Quin color és la sang? La sang que és negra. Sembla brea. Has aconseguit 30 punts d'experiència, aquests te'n donen? Hòstia, ja no m'agrada. Vale, veus que un dels seus companys, queden 3, va per tu. 13 més 11, 24, la teva evasió. Sí, 18. Pues t'entra i veus que va fotre un cop amb l'alabarda que porta. 21 de mal. Collons. Sí, són... Ja, a mi quasi em tomba. Tenen poca armadura, o sigui, poca evasió, però quan fan mal, fan mal. Bueno, menys 4, 17. Vale? 63 menys 17. Són 55, no? Ara veieu que després de l'acció d'aquest els hi toca als vostres companys, veieu que la moixaina s'enfunda l'espasa, comença a lluitar. Feu-me els dos una tirada de supervivència. 16. 8 més 2, 10. Vale, la supereu els dos i us diu... Són Anficaslans. Anficaslans. Hòstia, Anficaslans. Sabeu que són un poble originari de Goblin, que té els dits palmats, tenen brànquies retràctils i són un poble molt minuciós i bàsicament burocràtic. Anem a sotmetre aquests natius. Que som ara? Li toca als altres dos batracis. Un t'ataca tu de l'arca, he tret un 13. No. Falla. I l'altre t'ataca tu, Bernat, he tret un 16. No. Vale, doncs ara et toca a tu. Vale, dic... Pico la pistola i dic... Vinga, home! I torno a disparar, a veure si li dono. 19. Entra. Perfecte. Això són 4 a 6 més 9 i sangrat 10 de 6 durant 2 torns. Jo crec que mates d'una hòstia, Són més 9, 10, 22, 24. No l'has matat. Però quan sangri moriràs. Sí, tenen 25 de vida, o sigui, s'ha quedat... Vale, o sigui, aquest està incapacitat i... Sí, o sigui... Vale, doncs dic, escopinada, ajuda'm, Barry! I se'n va atacar el que està lluitant contra ell. Té un més 15, un 30. Entra. I fa... 13. Vale. I per ara... m'haig de gastar el mana i ja estic. Et toca a tu, Bernat. Queden 3. Un està molt tocat, un té la vida al tope i l'altre... Repetirem la mecànica. Hòstia, escut. Vale, fot-li. Acció llampec. Crític.
tira. 13. Amb els punys de roca? 13 per 2, 26. A qui em vols matar? El que està full. El que està full, que és el que tens davant. Li fots tal cop, però que li enfonses el cap cap a sota. Tio, soc una màquina. Ets una màquina. I cop d'escut al que quedi. No sé, vale, queden 2. Tira... Okay. O sigui, t'hauries d'acostar... Bueno, el vaixell és petitonet, o sigui, gairebé... Ja em queda sangrarà. Amb que... No, a mi no sé queda un punt de vida. 13 més 10. 23, entra. Cop d'escut. 10 de 6 més 2 de 4 més 10. Bueno, sí, el mates, perquè té 12 i mínim fas 13. El mates i veieu que queda un, que era el que havies donat, que era el que li toca ara, i fa així. I es mor. Vale, llavors hem fet 2 i 4? Sí, heu aconseguit 60 punts d'experiència cadascú. Vale, genial. O sigui que són un poble burocràtic, però han vingut a tocar-nos els collons d'aquesta manera? És que són natius, estem a les seves terres, però... Era el dia de l'arengada, tio. En fiques l'ans, tio, en fiques l'ans. Bueno, seguiu... Hi ha algun tipus de ritual o algun tipus d'assentament per prop? No veieu res, veieu la llum que segueix fent pampallugues davant, la llum del vostre rai no il·lumina prou. Seguiu navegant. Seguim la llum. Val? Tira'm una tirada de forma física. 8 més 10, 18. La superada, vols seguir tu navegant o vols descansar i que navegui algú altre? No, m'agrada navegar. Vale, doncs tira'm dau de 100. Tires tu o tira jo? Vols tirar tu ara? Bueno, sí, tira tu. 46. Jo vaig cantant. What should we Mira. do with the drunken sailor? What should we do with the drunken S'ha sailor? tocat What should we do with the drunken sailor? Xerinola, a partir d'ara tot el resultat en aquesta taula queda multiplicat per 2. Per exemple, si surt un 12, en lloc d'un 12 és un 24. Xerinola, m'agrada, hi ha festa. Festa pagana. Però també per als també per als enemics? Sí, ara tot el que surti aquí està multiplicat per 2. Però aquí vols dir al barco? En el vaixell, sí. Vale, seguiu navegant, què seguiu és això, Necronòmico, no què? per al passadís, sí, per al riu aquest, seguiu veient la llum que fa pampallugues cap endavant, no veieu cap riu que us pugui, o sigui, cap desviament del riu i així, simplement seguiu navegant per aquest riu, hi ha algun meandre, aneu fent així, aneu menjant una miqueta de les racions que us queden així, torna'm a tirar forma física. Vale. Uf, he pifiat. Ara has pifiat. Potser portareu la primera ja... pífia en 2 sessions, jo, Potser ja portareu més de 20 hores navegant per aquí i així. Amb el timó així, i tu ja estàs molt cansat. L'Aina s'ha carregat ja? L'Aina s'ha carregat i qui vol seguir portant les regnes del... Que remi l'Aina, no? Jo dic, jo puc! Descansa, ja em sento molt millor. He de navegar, jo... No. Ara tu estàs descansant, O sigui... Ja em quedo dormit. Vale, doncs l'agafo jo les regnes, però abans de res trauré el llibre de gel i el ficaré sobre el timó. Allà ficaré una mà i amb l'altra mà portaré les regnes. Bueno. A veure què passa. Tira el dau de... Jo he tret un 2, No una pífia. Era un pito, no? Un pito per 2. Home, no, sí, era un 2. Era un 2, no, és veritat. Tira'm el dau de... Pífia és pífia. De 100. Igual que crític és crític. Vols tirar un de 10? No, ella està dormint. Bueno, però per repartir-te-lo. No sé. Va, jo tiro el d'unitats i tu l'important. Bueno. 40. 6. Un altre cop? 46, sí. Un altre 46. Ara tot està multiplicat per 4. A l'igual, és que a l'igual. No, perdona. El doble de 46? 92? 92? Pues torna a ser dia de l'arengada. El que tiri amb un dau de 6... Perdona, Bernat, però això hauria de sigut el joc així des del principi. Clar, tio. No, tio. El joc es fa sol. No tot és navegar. Ara tot el que surti aquí... Estem curats un altre cop? Sí. Vale. Tu estàs dormint, O sigui, tu seràs l'últim en actuar. Vale. El que surti aquí... Què passa? 4 són 8, que està multiplicat per 2. Us apareixen 8 enfiques-lans. Hòstia puta, tio. És igual, però amb una hòstia es matem, tio. Sí, però una hòstia també us maten, Sí, a mi sí. El primer en fiques-la. Ve cap a tu, de l'arca. 2 més 11, 13. Xing! Falla. Ara veieu que li toca l'Aina. 4 més forma física 13. Falla. Crec que no, els eficaçlans tenien un 20 de defensa.
No, tenen un 14 És menys. 14 d'evasió? Sí, és menys. Tenen poca evasió i molt dany. Vale, entenc. Sí, tenen molt de dany, però que són funcionaris, i un funcionari fa mal. Fa mal. Vale. El següent va cap a tu, Bernat, mira, fallo. El següent va cap a tu, de l'arca. Fallo, mira, porto 3 dosos. L'altre va cap a tu, Bernat. 11 més 11, 22. Evasió? 18, aquest te'l xupes. 4 per tu i 4 per mi, no? 7 més 20... No, 7 més 11... 18, et fa 18 de mal. En recorda tant de la pell de diamant. T'has de restar la Vale, 18 menys 7, són 11. Vale. 63 menys 11, doncs 52. Si ara no em toquen en el següent torn, se'm torna a reactivar la pell de diamant. Si em fan dany, no. 10 més 11, aquest va cap a tu. 10 més 11 és un 21 i em dona, sí. Escut d'aigua. 4 més 11, 15 de mal et fa. Vale, menjo 8, m'he gastat l'escut d'aigua. Toca a... no, li queda un encara més, que va cap a tu, Bernat. Que he tret 16, quant tens? 18. No entra, i ara et toca a tu... Tu havies tret un 17. Quan d'iniciativa? Sí, el Berni. Sí. Pues vas tu, ara. Bueno... Anem a la... No te'n vagis molt lluny de mi. Queda't uns 5 metres. Bueno, estem Sí, no, el rai no dona... El rai Vale, perfecte. 10 metres, com a Estan molt. a davant, Entesos. no? Està pensant, i si faig... Us estan envoltant, o sigui, estan pujant per totes bandes. Van traient el caparró així de clar, l'aigua. una fissura no la puc fer. Modelar la roca... Pa què? Tiro... Per fer acció acció llampec i escut. 17. Entra. Aquests Ja només són som 13 nou. que es menja. Vale. Quin li pegues? El que tens davant, no? El que tinc davant, sí. Bueno, sí, qualsevol d'ells. 10 més 10. 20, t'entra. Escut. De moment té 10. Més 18. 18 en total. Es mor. És... Escut. Bueno, per fer-ho més èpic, m'agrada més fer primer amb l'escut i després... Vale. Vam ficar-te les gemes a l'escut, tio. Toca a tu. D'acord? Primer de tot em llançaré una... No, encara no ho faré perquè encara no ho necessito. Trauré el fusell i faré 10 trets. Vale, tira. Vull anar disparant fins que els mati un a un, saps? El primer. Mira, tiraré 2 en 2, vale? Has de superar un 15. Un entra. Vale. 9. Pam, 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 pam. 2 entren. Vale. 6 i 10. 16. En el mateix? Sí. Pues un altre que mor. S'han sigut 4 tiros meus. Vaig a fer el 5 i el 6. El següent no n'entra cap, crec. Bueno, hi ha un 16. Un 16, sí. Sí. Tenen evasió 14. Vale, doncs 7 punts de mal a un de 9. 5 i 6. 7 i 8. Un entra. 11 punts en el mateix. O sigui, estic concentrant el foc de pam. O sigui, Sí. a poc a poc, una ràfaga, però a poc a poc. S'està fotent trets, sí. I els últims 2. Un t'entra. I un altre és un crític. 10 per 2. 6 per 2. 6 per 2, 12. Un altre que mor. Vale, em porto 2. 2 o 3? Ell n'ha matat un, tu n'has matat 2. Vale, perfecte. Mira, Barry! Li dius alguna acció a Sí. l'escopitada? Escopitada! Apareix! I... No, entra. No, Vale, ara li toquen en Falguera. Falguera! 5. El fusell el tiro, Vull dir, el fusell se'n va al terra. Com he fet això? 5 més 7. Xupar-la. 13, no entra. Val, queda l'últim en fiques-la. 3, que va cap a tu, Bernat. 3 més 11 no t'entra. A veure, el 14 no t'entra. Vale, ara veieu... Però si m'ataquen, jo tinc acció llampec. Sí, pues ja ha fallat. Vols fer-li... Hombre. Pim. Pam. Ha passat ja el torn.
Pitu. Pitu com una casa. Es passa per ser ambiciosos. Vale, veieu que ara li toca a l'Aina. 18. L'Aina ho fa. I el que té davant... Ja es troba l'Aina. Tu, quina manera de dir... No, sí, el tercer acte és més curt, no sé què. Bueno. Extermini, tio, extermini. Veieu que agafa les seves... Són 10, forma física, 17. Hi ha un que està a 17. Perfecte. Bé, Aina, bé. Li toca els enficaslans. Maleïts buròcrates. El primer va per tu, de l'arca, he tret un 4 més 11, 15, no entra. El meu tentacle té l'espasa i se l'està parant. Clang! L'altre va per tu, Bernat, 18 més 11 d'entre. Sí. Fa 15 de mal. Vale, menys 7. Són... 8. 8? Doncs 8. L'altre va fiques la va cap a tu, de l'arca, 15 més 11, 20... Dona. Vale, et dona. 5, 16 de mal, que et fa? Me n'emporto 11, perquè tinc un 7... No, m'emporto 9, estic a 12, vale. Vale. Sobreviurem el torn? Et toca a tu, Bernat. Encara tinc pedra als punys. És el teu segon torn, sí. Sí. És veritat, és el segon torn. En el següent torn ja no. A mi encara em dura Hòstia. encara em dura l'escut d'aigua. 10 més 10. 20. Entra. Vale, són 13 que s'emporta. Pum. I 9 més 10. Entra. I 10 més... Mates un, Aquest li estaries fent mal a un altre. M'encanta que no explotin. 16. M'encanta que no. És 16 de mal? 16 de mal. Molt bé. Vale, et toca a tu... N'he matat un, Sí. I hi ha 30 punts, Ara mateix en queden 4. 140. Vale, Vaig enviar l'escopinada perquè vagi a atacar el que està ferit. Hi ha 2 ferits, Quin està més ferit? Ho puc veure, això? O... No. Bueno, doncs atacarà No ets biòleg, tio, ets historiador. el que està més a prop meu, per protegir-me, amb un 23. Entra, quant de mal li fas? 14. 14. Un altre que mor. Molt bé, escopinada! Joder, tu. I la meva acció serà convocar el meu primer encantari que vaig aprendre, que és la marea sanadora, i tots els aliats, que inclou els nostres amics i en Barry, a 5 metres meus, guanyem 8 punts de vida per nivell. Vamos, 8 per nivell. Estàs a nivell 4, en guanyaries... 8 punts de vida, ja està. Perdó, el nivell és una cosa que res. Això era el manar. Vale? Vale, doncs mira, just els que m'he menjat abans. Jo estic a 20 un altre cop. Jo estic a 52. 7, 45 de manar. I Passa'm la goma quan puguis. ho aguantaré, però puc fer accions mentre aguanto això. I curo a tothom, saps? Inclús hi ha una d'allò d'aigua rodejant-nos tots, que surt des de sota de la barca. Vale. L'última en fiques-la, que va cap a tu, Bernat. 4, 14, 15, res. Veieu que ara li toca a l'Aina, que segueix lluitant. Fot-li, Aina! 13 més 7, sí, li entra. Buah, Són més 10, 16 de mal. Li toquen ara en els enficaslans, que un va cap a tu, de l'arca. 17 més 11. Em dona? 19. 19, vale. Menys la teva armadura. Més la meva armadura, que són 7, que és l'últim torn que la tenia. 12, estic a 8 punts de vida, perfecte. Hòstia puta, sí, perfecte. L'altre de Bernat et ve de tu. 6 més 11, 17. Tu quan tens? 18. No t'entra. I et toca a tu, Bernat. Bueno, ja no tinc els punys de roca, No, ara els hauries d'activar. però ara vaig a fotre-hi pues, directament amb l'escut. El primer que pilli. És una acció, no? Sí. Què has tret? No. Hòstia, puta, he fallat. Vale, jo quants em veig que em queden vius? 3. 3, vale. Hi ha 2 bastants tocats i un que està amb tota la vida al tope. D'acord, doncs primer de tot em curaré els meus 8 punts de vida. Estàs a 16. A 16 un altre cop.
Tu també, Berni. Hòstia, clar, que és per tots, no? És per tothom. Són 8 punts, Sí. I com que puc fer l'esmena d'acció, miraré el que està ferit i li diré no. I li penso disparar amb la pistola amb una hidrollança arpó d'aigua. Conjur cinètic contra la seva perquè l'última pífia que has tret t'ha fotut. Ui. Un 3 i un 9, 12. 12, que té 14, no? Si és mental, també? És per la resistència, sí, té evasió i resistència 14. Vale, doncs llavors no li dona. I he gastat un huevo per... bueno. I la escopinada atacarà també, m'està protegint sempre, contra el que està ferit, amb un 23. Fa 13 punts a mal. Un altre que mor. Molt bé, escopinada. I queden 2. Veieu que el Falguera segueix fent... Ja estàs, no, tu? Sí. Falguera fa un intent de conjur. Poder mental. 14. I entra. Vale, veieu que li toca ara un enficar-la que va cap a tu, Bernat. Ha tret una pífia, li vols fer alguna cosa? Vull mossegar-lo. Vale, doncs... La gratis, vull dir, Sí, he tret una pífia. Pots rebotar-t'hi així, com tu vulguis. Pues el mossego i quan em toqui a mi li fotré l'espasa. Vale. Veieu que ara li toca a l'Aina. 11, sí, entra. Vive en el agua. Fresca i clara. La física són 11, 12, 13 de mal. Un altre que mor. Molt bé, Aina. I ja només queda un enfiques-la. Toca, tu. Pues vaig a per ell, clar. Ja, és el que he mossegat. Sí, és el que està... Trec l'espasa i... Vinga, va. Joder, igual que abans, 13. No. Ja, per un punt, Hòstia puta, 2 tresos, Ai, veig que ho intenta. Sí, però és que està allà fiscós i relliscat. Sí, no, li diré, compte, Barri! I... el fusil l'havia tirat. Li disparo amb la pistola de... Dispara. Si falles... D'encanteris. Li dones el teu company, Dispara. Llavors començarà primer l'escopinada que té més d'allò. Amb un 27. 13 punts de mal. Escopinada. I es mor. Molt bé. Veieu com el rai seguiu navegant, com que quan esteu lluitant no porteu... Molt bé, escopinada. D'això. Els enfiques-lans cauen a l'aigua, tot comença a trontollar una miqueta. Torneu-me a tirar un dau de 100. Els diré, computa això, saps? Un dau de 100, Com abans. Vale, jo tiro unitats Jo tiro d'allò, sí. i tu tires desenes. Bé, espera't, al revés. No, jo tiro unitats. Bueno, Anem canviant. Vale, doncs ara tu tira unitat. Tira tu primer la unitat. 8? 48. Tio, xerinola. No! 48 per 2, no? 48 per 2... 96. Un moment, estàs Enfiques-lans un altre cop. Estàs passant el mateix tot el rato. Com és possible que tinguem la sort de que tirem les mateixes tirades? Esteu conduint... Abans és que no hem tret 96. Hem tret 92. Sí. No. 92. Ai. O sigui, us ha anat d'un de no fer... Un altre... de no fer l'arengana d'elipsis. Oh, no. Que és un dau de 100 d'en fiques-lan multiplicat per 2. Ah, vinga, va. Això és impossible de guanyar. Vale? I diu... Només que surti... Aranyes? Aranyes? Contra 3 aranyetes de goblins que mentre estava lluitant han baixat per hòstia, Barri, com els vells temps, tio. Ui, tio, com la primera temporada de Goblin. Exacte, no ens hem curat una merda, no? No, Sota ferro i gel. Aquesta no. Vale, sota ferro i gel. On estan els animals, tio? Pues res, Bueno, fer punteria amb el fusell, em sembla jo, Sí, les aranyetes estan baixant del sostre cap a... Baixant del font del gat. Tireu-me iniciativa. Aquestes són aranyetes, tio. 22. 17. Una de les aranyetes baixa i se't posa sobre teu per mossegar-te, Bernat. 12, 15. No, ho intenta, però no li surt. Toca tu ara. Molt bé. Agafo la pistola encanteris i li disparo a una de les aranyes directament. No, espera, abans de res, permeteu-me fer... gastar tot el mana que em queda per convocar un núvol que faci que plogui
com es diu? El que mengen els déus. Nèctar. Nèctar diví del cel. I ens curi a tots constantment, que segueixi en el d'allò. Ens curarà durant 5 torns 11 punts de mal. Cada torn. Vale. Inclús aquest. Amb el primer torn ja? Bueno, estava a 3 punts de vida 27. per arribar al màxim. Vale. I això és la meva acció. I la meva companya, l'Escopinaveta, atacarà a l'aranyeta que tinguem més a prop. Vale. 23, 24. Entra. Genial. 13. Vale. Està atacant amb els seus tentacles. Li toca l'altra aranyeta, que va cap a tu, de l'arca. He tret un 11 més 8, 19. Tu tens? 19. 19. Vaig no t'entra perquè... Cling! Vamos, just. I et toca a tu, Espada i pistola en mà. Bernat. Bueno, vaig amb el fusell. Aquesta vegada. Ens han canviat les d'allò. Sí, bueno, és que... Jo estic en cosa. Tinc 10 tiros, saps? Vaig a per les 3 aranyes. Primer per una. Vaig. Pa, vale? Amb què va? Bueno, igualment, amb un 3 dubto, no? Agilitat. Amb agilitat, Fallo, suposo. Sí, falles la primera bala. Pífia, que se'n ve. Falles. Joder, tio. Quan has tret? 2. Collons, un 2 i un 3? Sí. Barracuda, estàs fent Ara. forats a la barca, tio. Ara sí, no? Se'ns enfonsarà la barca. Sí. Si quanta agilitat tens, has de superar un 18. Ah, vale. O sigui, Tinc que has 8. tret Un 16 sí, més. l'has superat. I això és un 10 de 6 més 5. O sigui, 6 d'any. A la que... Vaig fer... Vale. A la que li he donat a una, continuo. Segueix disparant, encara et queden moltes bales. Això li mirem foc de supressió, vale? No sé què tret, el mateix. Vale, 10. Ara, l'he pillat! Vale, tira. L'he pillat! Merda, he fallat! Està disparant com un boig. Sí, li entra. 8. Anem dient els números, sí. Vale, aquesta aranyeta, una de les aranyetes morta. A I cau a l'aigua i l'aigua se la veig que l'emporta. mor, canvio a la següent. Entra. 7. Quants tirs queden? 1, 2, 3, 4, 5. Li entra 7. Li entra 7. Queden 2. Joder, quedan 2 tiros. Li entra... Joder, 7. Has fotut 3 sets al tirón? Bueno, 3 dosos diria, més els 5. Vale. Ha mort? No, encara està viva. 9 més 8. 16. Li entra... 16? En 15, no m'havies dit? 17. 17. Ah, 17. Té 18 d'evasió. Ah, vale. Cling! Pues llavors, la falla, em queda un. A veure si m'ha tocat, almenys. 19 i 5 més 5, 10. Yeah! Bueno, potser sí que potser m'he descomptat. Bueno, no passa res, jo també m'he descomptat. Vale, queda una aranyeta. Bueno, Jo per he això buidat, faig de 2 en 2, perquè així menys... he buidat el cargador. 11 més no, 8, consti. 19. Et ve a atacar. Com ho he fet Aquesta jo, sí que vamos. t'entra. Et fa 4 de mal. Però en recorda tant que a partir de cada torn tindràs verí. Vale. Perquè t'ha impactat i el verí sí que no te'l salva l'armadura. Cada torn, aleshores, durant 2 torns tens un dau de 4 de passes la goma? verí. Sí, però tinc 2 daus de 4 de curació. Vale, et toca a tu, de l'arca. Vale, doncs... em curo... els 11 aquests que havíem dit. Menys... 4, 7... 23... Estic concentrat en aquesta pluja, entenc, no? Doncs la meva fidel companya que ha sortit de la meva cantimplora anirà per la que teníem davant. I 20. Entra. Ai, he perdut la pàgina. 11 punts de mal.
fet 20 i 13. Està morta. Vale, genial. Les aranyetes han mort. Ara mateix esteu tots en el rai molt exhaust. O sigui, heu lluitat. A més, no poder contra ells. Val, i esteu cansats. Fem-me tots una tirada de forma física. Tu la superes. Tu no la superes. Seus en el rai, estàs esgotat. L'Aina diu: estem anant massa ràpids i no aconsegueixo detectar res de lo ràpid que anem, perquè passa alguna cosa i ho detecto i així. A partir d'ara les tirades en la taula de 100 tornen a ser normals. Vale. Recupereu un dau de 6 més la vostra forma física o poder mental tant de vida com de manar, que representa que... O sigui, que estan passant diverses hores, a través d'això, estem descansant... Sí que és llarg aquest riu, no estem anant a parar i tot... Clar, o sigui, i esteu anant seguint la llum aquella que segueix fent llumetes cap al fons. Jo també faré servir el meu penjoll per recuperar mana. Vale. Ha sigut un dau de 6 més què? Un dau de 6 més forma física per recuperar la vida i un dau de 6 més poder mental, que seran els punts de mana que recuperis. Vale, jo en tinc 25. 4 més 7 són 11. Doncs tireu un altre cop un dau de 100. Joder, tu. Vale, aquí li toca desenes. A mi? Vale, doncs jo tiro unitats. Serà un 8. 68. Igual que abans, tio, però què passa? Repetiu-lo, tio, que estic fart de... Sí. El dia de l'arengada, collons. Podem... Repetiu, aquest el repetiu. 60... Hauria de sortir un 8 i... És el mateix? No, no és el mateix. Vale, ja amb això en tinc prou. Sí, tio, és que... Joder, navegant... Tenim una mala... O sigui, els eficaslans, des de que em vaig ficar amb els del Tinell, que hi ha interessos comercials aquí raros. Seguiu navegant i de cop i volta, mentre aneu navegant, veieu un bulto al vostre costat. Oh, shit. Tireu-me observació. 15. 23. Vale. I veieu que el que hi ha en el riu... Cachalote. No! És un altre rai. Hòstia, Hi pirates. ha 4 minairons que treuen els fusells i diuen: doneu-nos l'or que tingueu, i us comencen a disparar. Minairons. Sí. Vale, Aquests s'hi foten patades i se'n van a la merda. destrossem el rai. Sí. Sí, és un rai molt petit. I mira, és que he tret un 1 i un 2, vale? O sigui... Destrossem el rai. Deixen que en modular roca caigui una roca del sostre i enfonsi el rai. Mira, he tret un 1 i un 2, així que podeu fer el que voleu. Em gasto el mana que faci falta. Et cobreixo. Del sostre es trenca una roca i cau sobre del puto rai. Supera un 15, perquè és que he tret un però pit tirant, i un 2. amb poder mental. Poder mental. Ai. No És un hi ha 15, punts tio. d'heroi. No. Fífia. Se'ns cau a sobre la roca. No. Cau entremig dels dos, us esquitxa i us diuen: però què feu? Ja, Fills de put! I us comencen a disparar. Un 3, vale, o sigui... Veieu que la pedra que has fet ha esquitxat, els minairos us han intentat disparar, però el rai aquest s'ha desviat i s'ha perdut cap al riu altre cop. Bueno, jo els seguiria disparant, saps? M'he gastat 24 punts de manar per aquesta merda, tio. És que has tret un pitu, un 2 i un 3, és que... Ja. Vale... Almenys no hem tingut combat, els hem espantat. Ja, però amb lo èpic que hagués estat, que li hagués caigut una puta roca sobre del de llonces, i mira, i per què ha sigut bo? Perquè si hagués sigut jo... Jo dono gràcies al Si concili. hagués sigut jo, màster, la roca va al nostre rai. Ahí lo dejo, All right. La moixaina es diu: ostres, és curiós que hi hagi minairons per aquí sota, però... Igual són supervivents de Tatxula. Pot ser això, que siguin supervivents de Tatxula, però si algú sabem és que sota l'escorça de Goblin, al ser un planeta de gel, sí que hi ha rius interiors, potser està connectat amb una altra cosa més. Tornem a tirar un dau de 100. Tiro jo desenes ara, Vale. 50, va, que és algun diferent. 52. Festa Ràpids, l'arengada. us salveu de fer una tirada d'esdeveniments. Perfecte. Torneu a tirar un dau de 100. Però quan dura aquest riu, tio? És molt Sí, llarg. són 6 o 7 tirades, no? Joder, 40? 43. Mira, arriba a sortir 40... Ah, no, que abans de sortir 40... Festa Diu: no passarà res per llegir. Mentre estaves navegant,
Tenia el llibre ja estaves conduint tu. Sí, però no estaves llegint el llibre, perquè el llibre no t'està dient res, tot i que aconsegueixes identificar els jeroglífics que hi ha i entens algunes coses, però encara no les acabes de comprendre. Has vist que mentre anaves navegant hi havia una gran estela amb una de les parets i amb un idioma de tot allò més estrany. I per equivocació has invocat un bocarrot en el rai. Com per equivocació. A veure, deixa de llegir el llibre de los muertos de Hamunaptera, que acabes ressuscitant mòmies i passa el que passa. Un bocarrot és un ésser antropomòrfic similar a un sàtir i amb un desig sexual molt gran. Exacte, és perillós d'una altra manera. Desig sexual? Sí, està molt, molt calent. O sigui, jo he començat a llegir i de cop i volta s'ha invocat allà i no, merda. Tapeu-vos el cul. M'interessa una mica, Barri, tu mateix, jo et vigilo. Tireu-me iniciativa. 12 i 21. 14. Vas tu primer i després vaig jo. I després tu ets l'últim. Tinc molt poc manar. Però bueno, li diré... Com es diu això? Bocarrot. Un boc. És un boc. O sigui, aquí a Goblin van fer que fos un gran desig sexual molt gran, però la mitologia catalana, que és el que va Goblin, no deixa de ser una deïtat dels camps, dels segadors i així, o sigui, una divinitat pagana com podria ser Pan o Faunos o de més, però aquí té un desig sexual molt gran. Vale. Tu, Barri, volies fer alguna cosa? Com? No, coi, però... Jo què sé, no sé. Ve a infortunar-nos, entenc, ve a atacar-nos. Sí, ve a atacar-vos. Joder, i com estiguem atacats, riu dels com estiguem morts, vés a saber què farà amb els nostres cossos. Vale, entenc el problema, vale. Doncs res, tal qual el veig, li intento tirar al tope una altra de les rodetes de la pistola i dic, ara sí, va, ara sí, vale, ara tira, sí. Tira. 21. Entra. Bé. Vamos. Es menjarà una polla com una olla. No, això ja en el seu temps lliure. Però... com es diu això? És un arpó d'aigua. Aquí, hidrollança. 4 a 6 més... Això són... 13... 22 i sagnarà 1 de 6 per torn. Perdona, 26 demà no sé? 22. Una gran ràfaga d'aigua surt del pistolot. Perdoneu. Estic a 16 i em fas un mal de sangrat, no? Sí. Un de 4 o un de 6 era el sangrat? Un de 6, 2 torns. Vale. És que... I, evidentment, l'escopinada atacarà també. Amb un 23. MVP, 12 punts. Sí, no? 12 punts de mal. 12 punts, que es menja amb els meus d'allò un fart. Són 12 de mal, què fa? L'escopitada? 12, sí. 12... 12 i 20 i algo... Sí, no, però que et porta armadura. Ah, amigo. I res, dic, Barri, vigila els teus orificis. No trobo la bola de foc. Li diré, no, bitxarrajo. Vale, doncs li toquen al bitxo aquest. Veieu que fa així, fa un conjur i te'l llença cap a tu, Bernat. A mi, Un conjur de què? De foc. O sigui, bàsicament està fent foc per la seva mà i ha tret un 28. Collons. Bueno, me'l menjo, clar. Te'l menges. Els seus dits surt una gran flamarada i et fa 19. 19. No, 9 més 14 no són 19. 23. I veus que després d'haver-te fet el conjur aquest, treu una espasa. Hòstia, tu. Val?
que és una espasa de pistons, que és com una motosserra, i fa així, bam, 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 i et ve a atacar a tu. Que maco, no? 5 més... Que vingui. 14, 19. T'entra. Collons. T'entra? Per 1. A on m'entra? A veure. Mira, són 3 daus de 6. Només m'estàs atacant a mi perquè no sé sumar i restar, oi? No, perquè és el que s'ha aparegut. Et fa 20 de mal. 20, vale. Sí. Com que menys 4, perquè clar, la pell de diamant només afecta el primer torn, diguem, d'hòstia. Clar. Llavors, al segon torn tinc un 4 d'armadura i eren 20 menys 4, 16. 16. Vale, doncs entren 16. Vale, i ara et toca a tu, Bernat. Suposo que el més òptim serà... Se suposa que he recarregat el fusell, no? Tota aquesta estona, Sí, bla, bla, bla. Faré el que ha fet el d'arc abans, tiraré 2 daus de 20 perquè no ens passi... Bueno, ja tens el de 20, ara ja. Vale, vaig fer buidaré tot el carregador si fa falta. 11 i 19, més agilitat, o sigui, 19 i... suposo que li entren els 2 tiros. Com tens? 8. 21. Hi ha un que falla. Ah, vale, té més de 20, no? Sí, hi ha un que t'entra. Vale, un li entra i és un dau de 6. On està el de 6? Vale, dau de 6 més 5. Vale, 11. Eh, 20. No. Doncs 2 tios que no entren. Un entra. Vale. 8. Ah, jo vaig cridant, Ah! Vale, tira. No. No. I Queden les 2 dues tiros. últimes... No. 20 i 20. No. Bueno, pues res. Buah... M'he gastat el carregador. Ha estat ballant, el tio. Sí. I mentre estic- va li estic així, fent- amb palma Li dreta. estic fent l'aura, saps com en el Call of Duty, en plan... Bueno, pues res, tu. Tiraré l'arma després i aniré a hòsties. De l'arca, toca tu. Escopinada, ajuda'm. Joder, entra. Crític, vamos. Escopinada farà... L'agafarà dels peus... No, amb els seus tentacles. L'agafarà del rabito i es tirarà. I fent-li 24 punts de mal. 24 punts de mal, collons. Què? Estàs cuit o no? Li has fet una operació de fimosis impressionant. Li has fet molt de mal. I quan el veig tan petit, dic... Pobre animal. El barracuda no tenia idea. I buides el carregador amb ell, no? Sí. Per compassió, saps? Cap dels dos. 2 tiros més, un crític. Crític és un dau de 6, per 2. 18. 18 de mal. Hi ha un que li entra i li rebenta amb els collonets. Mira, li heu fet 69 punts de mal. Nice! Cap dels dos, estic per la tercera ronda, la quarta ronda. Cap dels dos, joder, macho, li estem fent l'àngel, El tio se'ns està rient a la cara. Sí. Epa, 21? No. Vale. Doncs això, he buidat un carregador i... Hem buidat 2 carregadors. Carregadors i t'has arrigut. Sort de l'escopinada, tio. Pues Veieu sí, que li MVP toca total, El bitxo, o sigui, el bocarrot, torna a fer torna a llançar un projectil de foc. No li mireu els ulls. 5 més 14, a tu, quan tens? Jo, 19. No entra. No, li dic... Ah, vale. I a tu et va fotre amb l'espasa de pistons. 4 més 14. 18. Tinc 18. No entra. Ha quedat pels pèls els dos, Pels pèls, o sigui, perquè és que si no matava algú. Està nerviós, I et toca a tu, Bernat. Vale. Hòstia i escut. Vale. No? El puny no li entra. Però a veure si l'escut almenys sí. No, tampoc. No.
És que el tio va fent el tironets i va fent així... D'estar vacilant. I riu de tu. Bucarrot Et toca a tu de l'arca. És que tu estàs... En Berni està ferit, no? Per on estàs, tu? 39. Ets més vida que jo. Pues res. Sí, però això li ha fotut d'una hòstia. Tu et pilla i és que ja no hi ha... Abans no m'ha tocat. De l'arca. Ja ho sé, ja. Però... Faré... Crec que mou la càmera. un cèrcol de corrent al voltant meu que em curarà i li farà 4 punts de mal. Cada torno que estigui al nostre voltant em curarà 3 més 8, 11 per torn durant 5 torns. A mi Vale. Tinc un punt més d'evasió. Estic a 20 i estic a tope de vida. I l'escopinada, doncs, seguint la seva tradició, li fotrà un... l'estirarà del rabo o del que trobi. Però amb un 17 no crec que... fallat. Collons, tu. Veieu que li torna a tocar el Bogarrot, torna a fer 4 punts de mal, es menja. el conjur. Diu, el tercer acte Només només són 2 pàgines, sí, fill de puta. 12 més 14, 16, no, 26. 26, T'entra. Tinc mentre, tinc un 21 només. I són 3 daus de 8. Vale. No em pot tombar. Més poder mental, davant. Aquí està el problema. Oh, sí. Aquí està el problema. 16, Acabarem l'episodi amb l'Elia morta, ja veuràs. 30. Tinc 29 punts de vida. Estàs knockout. Knockout! Yeah! Pum! Puta, tio. Què em fa? Un cop de pelvis o alguna cosa? No, t'ha fet així amb la mà, t'ha fet una bola de foc i t'ha fet... Pum! I tu has vist com... Ah, per cert, l'armadura? Ah, l'armadura et resta. Ah. 30 menys 4, 26. Estic a 3 punts de vida. Veus com ella l'està calcinant i mentre l'està calcinant està rient i et fot a tu amb l'espasa de pistons. No, Barry! 5 més 14, 19. Tinc 18. Ui, Let's go! espera't. Morirem tots. Que ara un cliffhanger, guapo. 10 de mal. Bueno, estic a 19. No, 10 més Armadura. 14, 24 de mal, menys la teva armadura. Com que ara feia 2 torns que no em deia 11, Tens la pell de 7. diamant. I quants havies dit? 24 de mal. 17. 17. Vale, 29 menys 17. Pues estic a 6. Jo estic a 3. Sí. L'hem de rematar, ja. Bueno, ja estem no li pugui fotre els tiros. I ara et toca a tu, Bernat. Encara tinc els punys, no? Sí. Bueno, va, vaig intentar-ho. Puny i escut. Vale, venga. Entra. Hòstia puta, 12. No, eren 13 de dany. 13 anys. Li fots tal cop de puny que li dones aquí la mandíbula, veus com el desnuques i cau estès. No, Mort a vull terra. fotre-li amb l'escut abans. Vale, doncs fot-li amb l'escut. Matxaca'l. Traiem-li la pell i fem una catifa. Aquest no el mato de bac. Pum! I 10 més... Sí, és que està mort. Li quedava, Ja ho sé. li quedava un punt de vida, val? 16 més. O sigui, tenia armadura 6 i el sagnat no li feia res. Clar, faltava de 6. Faltava 6. Ja ho sé, per això he pensat... Vale, si em diu que té Però és armadura... que li quedava un punt de vida i amb un punt de vida gairebé us mata. Al sagnat no li feia res perquè tenia l'armadura. Sí, perquè el màxim del sagnat era 1 de 6. I té l'armadura. Però l'armadura no hauria d'afectar a un Ara sagnat. veuràs. Sí. Sí? Tireu una observació. El bitxo ha quedat molt estès... Fem una catifa amb aquest bitxo. Tallem-li les d'allò que es pot fer afrodisíac. Em vull fer una capa amb això, jo. Tinc un 19. Jo un 10. Agafeu l'espasa. Veieu que hi ha l'espasa de pistons. Berni, la vols? Oh, joder, clar, tio. Patí. Val? L'espasa de pistons és de nivell 6. Vale, nivell 6, bueno. Bueno, Val? estic a punt de pujar al nivell 5. Té 2 ranures per posar-hi potència 2. Val? I són 3 daus de 6 de mal més forma física. Com es diu ranura en català? Llocs. Escletxes, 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 ranures, sí. espais. Té 2 espais per la Slots. ranura de... slots, sí. Slots. Fa 3 daus de 6 de mal més forma física. I és malament. a dues... Quan? 3 de 6? Més forma física. Quan ens ha donat el bitxo aquest?
D'experiència? Sí. Vols saber-ho? Aquí l'única que pujarà a nivell serà l'Escopinova. 100 d'experiència. 430. Jo m'he perdut, tio, jo no sé. Bueno, és igual. Que a la següent, abans de fer, haureu de pujar 1 o 2 nivells. Vale. Entre la roba del Bocarrot trobeu un potenciador de sang. I què vol dir això? La millora en armes. Això és com el Diablo, no? En plan, la gema... Sí, si te l'encastres amb una arma, cada vegada que facis mal recuperes robes vida. un dau de 6 de punts de mal. O sigui, quan li fas mal a algú, llavors tu tires i et recuperes. Recupero. Hòstia, això està guapo. Si l'equipeu en l'equip, us augmenta la vida. 5 punts... A nivell 1 us augmenta 5 punts de vida, a nivell 2 15 punts de vida i a nivell 3 20 punts de vida. Val? O sigui, podeu fer per curar-vos o augmentar-vos la vida. Jo m'esperaria que de trobar-ne un altre, igual. Hòstia, això l'arma molaria, Veus recuperant... Hòstia, això és molt Diablo, M'agrada. Sí, és que al final jugar rol és copiar tota la propietat intel·lectual de tot el que hem anat jugant al llarg de la vida. T'hi podem ficar en fusell, però clar, hauria de ser... Bueno, no, hauria de ser només n'hi ha un, no, llavors? Només hi ha un. Vale. Bueno, tranqui. L'Aina i la Moixaina i tota la companyia es queden així, diuen: ostres, els meus sensors detecten que ens estem acostant al que sembla amb una riba. Feu-me una altra tirada de dau de 100. Buah. Estem a les últimes nosaltres, Sí, ho sé. Bueno, un dau de 6 de que us recupereu tant força com, o sigui, tant vida com mana. 15 i 14 estem. Jo 19 i 17. Vale, va, tireu... Què fem ara? Arengues. Espero que no. Sí, perquè aquest us ha deixat... no sé qui he tirat. He tirat jo he tirat desenes abans. Vale, doncs desenes 6. Ha sortit un 8, ha sortit abans, no? Tio, només faig que treure 6. No, tira. 61. Entre tu 62 fa res. Si és repetint, És repetit, torneu a tirar. Vale, ara... Què era? Era el dels Minairons. Home, 50 ha sortit abans, Bueno... O ara jo tiro desenes. Faig jo desenes. Tira tu desenes, va. Tiro jo desenes, va, sortiu alguna diferent. Vale, 96. Hem tret un 96 abans, tio. És el de Arrengana d'Elipsis. No. Tu, a veure. Vinga, va, si voleu, no miro i tireu, però aquell és l'últim, 8? Però tiro jo desenes o tu? Tira i a veure què surt. Aquesta és l'última tirada. Vale. O pot ser un 80 o un 8. No m'ha fet que sigui un 8. No m'ha fet que sigui un 8, va. Vale, doncs avorriment, teniu un penalitzador de menys 1 a la vostra agilitat. Per avorriment. Sí. O sigui, la vostra agilitat té un menys 1. Vale. I diu així: Arc grumets, esteu fets tots uns navegants de primera. El Rai, però no opina el mateix. Amb el que sembla l'últim crit d'un animal moribund, us deixa a la riba del riu, que havia detectat l'Aina amb els seus sensors, i la fosca en aquesta riba del riu és imperant, a excepció de la punyetera llum que us ha estat seguint, o sigui, que heu estat seguint durant tot el vostre peripli per al riu, que continua fent pampallugues, i el que veieu a la riba, el que sembla una foguera, on diverses siluetes bastant esveltes estan parlant entre elles. Una d'elles és més alta que ningú. Aquesta vesteix una roja túnica vermella. Simic. La seva cara està tapada per una impertèrrita màscara mortuòria de color daurat i sembla que de moment no s'han detectat. De moment. Sant Simic. Fi del tercer acte. Oh, Déu. Vale. Bueno, ens veurem en breus pel quart, no? Sí, fins aquí el tercer acte i l'aventura d'aquesta setmana. Espero que us hagi agradat, que hagueu gaudit del Bocarrot i dels Amficaslans. I ens veiem a la propera. Ja sabeu, subscriviu-vos i que rodi, que volin els daus.